Hola, molt bona tarda. Els alcaldes del Vallès Occidental rebutgen la nova divisió territorial que proposa la Generalitat. Una divisió que segregaria 7 municipis del Vallès per integrar-los en una gran comarca de l'àrea metropolitana de Barcelona. Els alcaldes han mostrat la seva oposició a aquest canvi durant la reunió del Consell d'Alcaldes de la comarca. Els expliquem de seguida, abans altres notícies en titulars. El ple de l'Ajuntament del mes de juliol debatrà 7 propostes de resolució el proper dijous. Aquest dilluns les han donat a conèixer els portaveus dels diferents partits en l'habitual reunió de la Junta Municipal. El 95,42% dels estudiants del Vallès Occidental han superat les proves d'accés a la universitat. Entre els estudis més sol·licitats hi ha l'enginyeria en tecnologies industrials que s'imparteix al campus de l'UPC a Terrassa. El bisbe de Terrassa ha beneït aquest matí la nova capella del monestir de les Carmelites Descalces. Amb aquest acte es culminen les obres del convent. Els alcaldes de la comarca s'oposen a la llei de governs locals que prepara la Generalitat. La normativa preveu canvis en la divisió territorial del país, unes mesures que afectarien de ple l'actual configuració territorial del Vallès Occidental. El Consell Comarcal del Vallès Occidental rebutja frontalment la nova llei de governs locals que està preparant la Generalitat. Així ho ha expressat el Consell d'Alcaldes de la comarca, que s'ha reunit al Parc Audiovisual. El text del govern català preveu la segregació de 7 municipis vallesans que passarien a formar part d'una nova comarca que uniria tota l'àrea metropolitana. Els alcaldes de la comarca consideren que aquesta és una qüestió que posa en joc la identitat territorial, econòmica i cultural d'aquests municipis i que el govern hauria d'haver consultat primer el territori. Estem d'acord amb la racionalització, amb la millora de l'eficàcia, amb la millora del finançament de l'administració local, però sí que rebutgem aquesta segregació, que entenem que no toca, que són temes més profuns, quals estan en joc la identitat, els diferents fets geogràfics, històrics, culturals, econòmics dels diferents territoris, i que pensem que no és el moment de trossejar ni és el moment d'iniciar aquest tipus de debat que requeriria de molt més consens, no només amb les administracions locals, sinó també amb el territori. El Consell d'Alcaldes també ha tocat altres qüestions, com la del projecte per mancomunar la recollida de residus als pobles de menys de 20.000 habitants per tal de garantir-ne el servei. Ja s'ha fet l'estudi informatiu i el Consell Comarcal ja es podria fer càrrec del servei a alguns pobles aquesta tardor. És el cas de Viladecavalls i Ullastrell. Passar a mancomunar serveis d'aquestes característiques em sembla que és un salt qualitatiu molt important. Ha de permetre més serveis de neteja, igual control per part dels ajuntaments sobre la concessió, millores econòmiques, certa homogeneïtzació en el carrer a l'hora de poder fer els mateixos serveis a tots els municipis i un estalvi econòmic. El Consell Comarcal també ha iniciat un projecte per integrar la neteja de boscos. Es tracta de coordinar esforços per millorar camins, punts d'aigua i donar suport als ADF. L'objectiu és optimitzar recursos, crear llocs de treball i aprofitar les restes de la neteja per a calderes de biomassa. Aquest dilluns s'ha celebrat la Junta de Portaveus Municipal. A la reunió s'han acordat els temes a debatre al ple del mes de juliol. Serà l'últim abans de vacances, una sessió on es debatran fins a 7 propostes de resolució. El ple del mes de juliol debatrà 7 propostes de resolució. Les han donat a conèixer aquest dilluns els portaveus dels diferents partits en l'habitual reunió en junta. Hi ha participat la síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès, per presentar la memòria d'activitats de la sindicatura el 2012 i l'informe d'actuacions del primer semestre de 2013, prèviament a la seva aprovació al ple de dijous. Convergència i Unió en presentarà 3. La primera demanarà que el Consell Municipal de Seguretat faci un estudi sobre el vandalisme i l'incivisme a la ciutat i valori la necessitat d'instal·lar càmeres de seguretat. La coalició també proposarà facilitar el lloguer dels locals de patrimoni municipal disponibles al Parc Audiovisual amb condicions avantatjoses per a persones emprenedores i empreses que generin ocupació. La tercera proposta de Convergència i Unió vol donar suport a l'esport amateur català davant les darreres accions d'inspecció de treball. En aquest tema coincideixen en l'equip de govern, que presentarà una proposta amb el mateix contingut i que podrien consensuar. Pel que fa al Partit Popular, portarà a ple 2 propostes de resolució. Demanaran la instal·lació de càmeres de videovigilància a la plaça de la Immaculada, al barri de Gara, i també un sistema de bonificacions per la instal·lació de terrasses de bar i per l'inici d'activitat.
A més, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa portarà a ple el debat sobre les participacions preferents a través d'una proposta de resolució que demanarà l'acord de totes les forces. La FAD vol que l'Ajuntament de Terrassa exigeixi a les entitats financeres que compensin els afectats. Pel que fa a l'ordre del dia del ple, es farà l'aprovació del Compte General de l'Ajuntament de 2012, que inclou també organismes autònoms i societats. Un altre dels punts serà l'atorgament de la Medalla d'Honor de la Ciutat a la poetessa Marta Pessarrodona. Ban Sabadell estudia aplicar un expedient de regulació d'ocupació temporal. La mesura afectaria 400 treballadors d'oficines de Catalunya i l'Aragó. El motiu és la integració de la xarxa de Caixa Penedès en aquestes dues comunitats, un fet que, segons l'entitat, genera un excedent de plantilla. Ban Sabadell ha explicat que l'objectiu de l'ERE és adaptar la plantilla a la situació actual del mercat i ho volen aconseguir a través de mesures no traumàtiques. Abans de començar el calendari de negociacions, el BAN ha convocat els sindicats a un període de reunions per intentar acostar posicions. La primera serà dimecres de la setmana vinent. Terrassa acull una nova edició de la mostra de coneixement d'estiu. Aquest dilluns ha iniciat un curs que enfronta ciència i paraciència. Organitzat per l'Ajuntament i la Universitat de Barcelona, el curs convida a raonar i experimentar. Més de 20 persones segueixen a partir d'avui un curs que enfronta la ciència amb la paraciència, un lot de supervivència per aplicar el mètode científic a la vida diària, tal i com resa l'enunciat del mateix curs. Una formació que organitza la Universitat de Barcelona conjuntament amb l'Ajuntament de Terrassa i que ha despertat l'interès de nombrosos estudiants. Una mica aquest curs pretén donar eines de ciència, de coneixement científic, però també d'aplicació del mètode científic, una mica per compensar això, per permetre'ns adaptar o apuntar a la nostra vida el que és el mètode científic, el raonament científic, i aplicar-lo més enllà del que és estrictament el domini habitual de la ciència, aplicar-ho a la nostra vida diària. En el curs es tracta sobre la història de la ciència des d'una perspectiva escèptica, del pensament crític a les aules, de la màgia com a pseudociència o de la vida extraterrestre, entre d'altres aspectes. Tot plegat per proporcionar recursos i coneixements científics fonamentals i poder tractar la informació científica de forma correcta. Aquest curs d'unes 30 hores forma part de la mostra del coneixement d'estiu, que aquest any ha comptat amb la col·laboració de la Universitat de Barcelona i la Universitat Oberta de Catalunya. Venen catedràtics, professors, recercaires d'un nivell molt important aquest curs. La matrícula ha estat prou important i estem contents que això tiri endavant d'aquesta manera. Aquí hem d'agrair a la UB, la Universitat de Barcelona, la seva col·laboració per poder fer aquest curs. L'altre curs que us ofereix és de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya. Deia al començament que alguns dels cursos oferts finalment no s'han tirat davant perquè la inscripció no ha estat la mínima necessària. El curs més exitós de la mostra del coneixement d'aquest any s'impartirà durant tota aquesta setmana. El 94,94% dels estudiants ha superat les proves d'accés a la universitat. A més, els alumnes catalans han aconseguit una nota mitjana de 6,34. Al Vallès Occidental el percentatge d'aprovats és superior i arriba al 95,42%. A la comarca la nota mitja ha estat d'un 6,35. Pel que fa als ensenyaments més sol·licitats en primera opció, són Medicina, Psicologia o Administració i Direcció d'Empreses, totes a la Universitat de Barcelona. En els primers llocs també hi trobem l'Enginyeria en Tecnologies Industrials, uns estudis que s'imparteixen al campus de la UPC a Terrassa. El procés de matrícula ja ha començat i estarà obert fins al divendres 19 de juliol. Obrim els esports amb waterpolo i és que l'equip juvenil del natació s'ha proclamat subcampió d'Espanya. En una final que es va decidir per petits detalls, el títol va ser per l'Atlètic Barceloneta. Un llançament de Xavi Serra al límit del temps i que s'ha estavellat al pal ha impedit al Club Natació Terrassa forçar la pròrroga en la final del Campionat d'Espanya Juvenil de Waterpolo disputat aquest diumenge a l'àrea olímpica. L'Atlètic Barceloneta s'ha emportat el títol al guanyar per 7-6. Així doncs, el conjunt de Dida Covacho s'ha hagut de conformar un any més amb el subcampionat. Suposo que ens trobem una miqueta tristos perquè ho hem vist allà, ho hem tingut allà. Hem estat tota l'estona en partit i hem vist l'últim llançament i tots suposo que hem pensat que aquella pilota entrava, que anàvem a la pròrroga, que teníem una opció més. I aleshores, per això ens hem quedat així tan aixafats.
Després, un cop ja en fred i valorant-ho tot bé, hem d'estar molt contents, perquè aquest equip, la veritat és que aquesta generació de jugadors és molt gran el que han fet, o sigui, venen de quedar quarts en un campionat de Catalunya i després aquí han plantat cara a tothom i han estat, bueno, han fet un campionat excel·lent. L'exjugador del natació Sergi Cabanes ha obert el marcador pels mariners, però Dani Blánquez, màxim realitzador en la final amb tres dianes, ha empatat ràpidament. El partit ha estat molt equilibrat i tan sols en una ocasió el barceloneta s'ha col·locat amb una diferència de dos gols. Però l'equip terrassenc ha reaccionat bé davant del seu públic i dues accions de Xavi Serra i Jordi Busquets han permès empatar 3. Albert Plazas, però, ha col·locat el 4-3, resultat amb el que s'ha arribat al descans. A la represa, dos gols de Serra i Blánquez han donat al natació el seu primer avantatge, però el conjunt de Xus Martín ha reaccionat bé i s'ha arribat amb empat a 6 a 5 minuts per al final. Jan Llorenç ha col·locat el 7-6 pel barceloneta, un avantatge que semblava fàcil de neutralitzar, però el porter Miguel Linares i els llançaments al pal han privat el natació del títol. Tercer ha estat el Sevilla, que en el partit per la medalla de bronze ha superat el Concepción per 7-6. En el capítol individual, el jugador del natació, Danat Galet, ha estat escollit millor jugador del torneig. Continuem parlant del Club Natació Terrassa. 14 dels seus nedadors han participat aquest cap de setmana en el Campionat d'Espanya a la Vi de Natació. El Club Agarenc ha aconseguit 4 medalles, dues de les quals han anat a parar a mans del nedador de 13 anys, Jordi Pérez. Més de 700 nedadors procedents de 223 clubs han participat aquest cap de setmana en el Campionat d'Espanya a la Vi de Natació que s'ha disputat a Manresa. El Club Natació Terrassa, que ha competit amb 14 nedadors, s'ha penjat un total de 4 medalles. Destaca el doblet aconseguit per Jordi Pérez. L'agarenc s'ha proclamat campió d'Espanya en 200 metres estils en la categoria de 13 anys, establint la millor marca catalana de la seva edat amb un temps de 2 minuts, 21 segons i 12 centèsimes. Pérez s'ha penjat una segona medalla a la plata després d'acabar segon en la prova dels 400 estils. Amb un crono de 5 minuts, 2 segons i 19 centèsimes, el nedador de la natació ha establert un rècord de Terrassa de 13 anys. Pérez s'ha quedat molt a prop del podi en el 100 papallona i en el 100 metres esquena, finalitzant en cinquena posició. En aquesta darrera prova, l'agarenc ha establert un nou rècord de Terrassa de la seva edat. El Club Agarenc ha aconseguit una segona medalla de plata, aquest cop en el relleu del 4% lliures femenins. El quartet format per Marta Romero, Elena Núñez i Anna i Sandra López ha aturat el crono en 4 minuts, 28 segons i 21 centèsimes. Precisament Núñez ha acariciat el podi en el 100 papallona i en els 400 estils, acabant quarta en totes dues proves. La quarta medalla de la delegació local ha estat el bronze que ha assolit Gabriel Gómez en els 100 lliures en la categoria de 14 anys. Amb un temps de 56 segons i 55 centèsimes, Gómez ha fet un nou rècord de Terrassa de la seva edat. On Group, empresa terrassenca especialitzada en la prestació de serveis de seguretat integral i auxiliars per a empreses i particulars, s'ha convertit en nou patrocinador del Club Natació Terrassa. L'acord és per a les properes 3 temporades. En contraprestació a la seva aportació econòmica, On Group estarà present al plafó principal que s'instal·larà al vestíbul de l'entitat amb totes les empreses col·laboradores. Així mateix, l'empresa disposarà d'entrades al club i invitacions a l'àrea termal per tal que pugui gaudir de les instal·lacions. Carlos Fernández, director de seguretat d'On Group, i Rafael Clares, president de Natació, van rubricar aquest acord. Per a Clares, el patrocini d'On Group és molt beneficiós per al club a llarg termini, tot i que això signifiqui no jugar de nou a Europa la temporada vinent. Que anar a Europa no és fàcil. No. Parlem, en aquest sentit parlaríem d'unes altres coses. Palabres majors. Sí. Anar a Europa és molt car. I en aquests moments no. Ja ens estaria bé poder-lo trobar, però no. Aquest no l'hem trobat. De totes maneres, aquestes ajudes, aquests compromisos, sobretot és aquest compromís a 3 anys que es consolida i que dir, bueno, perquè un compromís, encara que siguin més diners, però a curt termini tampoc pots emprendre masses coses, perquè vale, podrem fer algunes cosetes aquest any i l'any que ve què direm, que no? En canvi, a 3 anys et permet, bueno, pues fer un altre tipus de projecció. Jo crec que és millor. I acabem els esports amb squash. El Club Terrassenc Squash Marconi ha acollit aquest dissabte la darrera prova del circuit català d'aquest esport. Ivan Flores, del Malibú Esportiu, ha guanyat en la categoria masculina i en la femenina la victòria ha estat per a Nuri Sanz, del Marconi.
Si fa una setmana l'Squash Marconi acollia els play-offs d'Squash i Softracket en diferents categories, aquest dissabte el Club Agarenc està a l'escenari de l'última prova del circuit català d'Squash, que posava punt final a la temporada. L'Open puntuable en la categoria B i amb 450 euros de premi incluïa les categories masculina i femenina, així com l'última prova del circuit de veterans i la infantil en sub-13 i sub-17. En homes, el gran favorit i número 1 de Catalunya, Ivan Flores, s'ha emportat el títol. El jugador del Malibú Esportiu ha derrotat en la final l'actual número 4 del rànquing català, Dani Pasqual, del Sant Andreu. En categoria femenina, la victòria correspon a la jugadora del Marconi, Nuri Sanz, que ha superat les tres rivals que ha tingut durant l'Open, Maite Isun, Pilar Martín i Amparo Dura. Amb veterans majors de 45 anys, triomf pel també jugador del Marconi, Xavi Ita, que s'ha imposat en la final a José Martínez, del Sant Andreu. Amb veterans de més de 35 anys, primera posició pel també jugador del Marconi, Sergi Anarte, que ha guanyat els 3 partits disputats. En categoria infantil sub-17, títol per a Gifan Xue del Triops de Banyoles, que ha derrotat en la final Àlex Milesi del Camp Mèlic Club. En sub-13, la victòria ha estat per a Nacho Fajardo, de l'Igualada, que en la final ha vençut Noelita del Marconi. El seu company d'equip, Lluís Isern, ha acabat en quarta posició. El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha beneït aquest matí la nova capella del monestir de les Carmelites Descalces de Jesús Diví Obrer i Sant Josep Oriol de Terrassa. En la benedicció de la capella es culminen les obres del monestir. A la cerimònia han assistit les comunitats religioses de Terrassa i Sabadell i s'ha fet aprofitat la diada de la Mare de Déu del Carme, patrona del monestir. Es tracta d'una capella molt lluminosa. El bisbe també ha beneït l'ambó, que és el lloc on es col·loca el llibre de les lectures, i el sagrari, la urna on es guarda el pa sagrat. Els Minyons de Terrassa van tancar un cap de setmana de doble actuació descarregant el Pilar de Set abans d'afrontar la setmana crucial d'assaigs especials per a la Diada de les Santes de Mataró. Ho van fer diumenge al Raval de Barcelona. Per la seva banda, els castellers de Terrassa van actuar diumenge a la Diada de la Bolera de Caldes de Montbui, amb la Colla de la Ciutat i els Nyerros de la Plana de Vic. Com a preparació de cara a la Diada Mili Miró, els Blau Turquesa van enlairar un 3 de 7 en primera instància. Posteriorment, van fer un 4 de 7. També van aconseguir portar a terme un 4 de 6 amb agulla i un pilar de 5. La Galeria Punt d'Art de Terrassa, al carrer Volta, reuneix l'obra d'artistes enamorats de la ciutat, les seves estructures i edificis o les emocions que aquests desprenen. Els protagonistes de l'exposició col·lectiva Paisatge Urbà són Àngel Asensio, Josep Martí Bofarull, Jordi Pintor i la terrassenca Núria Altimira, que torna amb força després d'haver exposat durant anys a la ciutat. La mostra acull des de paisatges més realistes o conceptuals a d'altres imaginaris o plens de fantasia. Amb aquesta exposició, que es pot visitar fins al 4 de setembre, ens acomiadem. Tenen més notícies al terrassadigital.cat i al Twitter. Fins demà, que vagi molt bé.